nostre tècnic sempre diu als guitarres esteu molt alts, i ves que la guitarra és lo que mola del rock and roll, tio. Bueno, pues això és una guitarra elèctrica. I per què som dos? El meu company Roberto també té una guitarra elèctrica. També. Això és perquè jo estic fent una nota tot el rato. Estic fent mi, vale el mi. Tantes cordes para tocar una nota soles, Mi. Però el meu company Roberto, que no veia la tele, no jugava a la Play, no tenia xiques, no tenia amics, se passava tot el dia en l'habitació tocant la guitarra. 1 hora, 2 hores, 3 hores, 4 hores, 1.000, 2.000... Bueno, el meu amic, el Roberto, mentre jo fiqui una nota, ell va ficar un mogolló de notes, un mogolló. I això es diu un solo, una cançó de rock and roll. Voleu escoltar-lo? Sí. ¿Sí o no? Venga, pues anem allá. 1, 2, 3, go!